Bé, bon dia a tothom. La veritat és que sortir després de la Meritxell i de la Catalina, la veritat, si tingués un botó i tierra trágame, ho faria, us ho juro. Estava a punt de sortir per aquella porta i fer veure que ja he fet la meva ponència. En primer lloc, perquè quan em van trucar fa pocs dies per dir-me o per comentar-me la meva participació avui aquí amb tots vostès, doncs va ser una sorpresa. En primer lloc, perquè jo no sóc cap especialista en comunicació, per tant ja em disculparan si no estic al nivell de les ponents anteriors. I en segon lloc, perquè si fa 8 mesos m'arriben a dir que avui estaria aquí amb tots vostès explicant la meva experiència, la veritat és que no m'ho hagués cregut. Em dic Cèlia Coromines, fa 8 mesos que soc directora d'àrea i negoci de la Garrotxa Ripollès. La meva feina consisteix en coordinar les 18 oficines que tinc allà repartides en les dues comarques, fer que les coses passin, i tinc unes 90 persones, són 87 al meu càrrec. Si jo els dic ara a vostès què es pensaven que jo volia ser quan era petita, estic convençuda que no ho endevinarien. Segurament pensarien que havia volgut estudiar empresarials, que és el que vaig fer, que havia volgut estudiar economia, dret. No, jo quan era petita volia ser esportista. Volia ser esportista i volia estudiar INEF. Encara recordo amb emoció aquelles paraules que va pronunciar el senyor Joan Antoni Samaranch a la Vil de Barcelona. Aquella frase que s'ha fet, que ha fet història, no? Era una il·lusió que teníem i suposo que tot venia per la professora de gimnàsia que vaig tenir en aquell moment, que era atleta, havia fet atletisme, era campiona d'Espanya i per nosaltres era una líder i ens van arrastrant a tots i jo vaig començar amb la disciplina de l'atletisme. Amb els anys em vaig passar al handball, al balonmano, un esport minoritari que en aquell moment no coneixia massa bé ningú, es va posar una mica més de moda gràcies a l'Iñaki Urdangarín, però érem l'únic equip femení que hi havia a la província de Girona, no hi havia cap més equip. I no va ser fàcil, perquè tot això necessita d'un pressupost i nosaltres vam pujar a Primera Nacional, jugàvem a la Lliga Nacional amb el que això significava. Significaven desplaçaments a tot Espanya, significaven desplaçaments a les Illes Canàries, tot això en l'època aquella que érem joves doncs ens ho passàvem molt i molt bé, no? Però tinguent en compte que la majoria de nosaltres érem estudiants i que no disposàvem d'un pressupost i que no teníem ajudes, doncs realment no va ser fàcil. Què fèiem nosaltres per aconseguir diners? Perquè volíem continuar. Se sent un soroll? És la mangarela americana? No sé si és això. Ah, vale. Ja ho he dit, que no sóc cap especialista jo. Doncs, què fèiem? Ja els dic, jo soc de l'Empordà i el que fèiem era anar porta per porta de tots els comerços, de totes les empreses, tiràvem d'amics, de família, a demanar que ens ajudessin econòmicament. Els explicàvem la nostra història, els dèiem, som un equip femení, i això ja els hi feia certa gràcia. Mira, unes noies, unes nenes que es volen divertir, que volen jugar a alguna cosa. No, no és que vulguem, és que estem jugant i estem jugant a Primera Nacional. No trobàvem massa recolzament, la veritat. El que ens deien al final era que, ostres, és que nosaltres ja participem en un equip de nois, de futbol, i amb tots els respectes, de futbol n'hi ha a cada poble, de futbol n'hi ha de moltes categories i jo quan veia que qualsevol equip, és que és l'americana, quan veia que qualsevol equip de futbol tenia pressupost per tenir les equipacions, per tenir-ho tot, i que nosaltres no teníem pràcticament pressupost ni per pagar-nos la fitxa, ja no parlo de les equipacions, per dir-los que hi va haver una persona, un bon samaritano, que ens va pagar l'equipació i l'equipació s'assemblava a l'equipació del Real Madrid perquè aquest senyor era aficionat al Real Madrid, era seguidor del Real Madrid. I nosaltres a callar perquè ens ho pagaven i ens ho havíem de posar i ben orgulloses que anàvem nosaltres amb la nostra equipació. A partir d'aquí, aquí va ser on vaig ser conscient per primera vegada una mica de la discriminació pel que fa al gènere, en aquest cas en el món de l'esport. Jo, com els he dit, volia estudiar INEF i en el moment d'escollir carrera, recordo que em vaig anar a apuntar, havia fet les proves físiques necessàries per estudiar INEF. Aquí? Ara em sembla que ara, Sí? Sí? Bé, de moment continuo així. Havia estudiat les proves físiques per estudiar INEF, havia fet les proves, els havia passat amb èxit, havia tingut nota, ho tenia tot, vaig apuntar-me i arribo a casa i els meus pares em diuen què, Cèlia, ja t'has apuntat a INEF? Ells devien pensar la seva visió, 5 anys a Barcelona, el pressupost econòmic que això suposa, i els dic, no, faré empresarials. La sorpresa
d'ells va ser, però si tota la vida havies dit que volies fer INEF, per què ara t'has apuntat a empresarials? I la meva resposta en aquell moment, i el que em va sortir de dins, i no estava ni pensat, ni premeditat, ni molt menys, va ser dir, doncs perquè vull treballar en una empresa on cobri el mateix que un home per fer la mateixa feina. Aquesta va ser la meva màxima. Començo a estudiar ciències empresarials. Jo no sabia on treballaria, no en tenia ni idea. Vaig decidir no fer INEF perquè, sincerament, no podia córrer tota la vida, no podia jugar a balonmano tota la vida, i vostès han vist moltes dones als palcos del camp de futbol quan hi ha una final, en el handball, en el bàsquet, a qualsevol esport. Han vist dones? És un món molt, molt masculí encara, hi ha molta feina a fer. Llavors vaig decidir fer empresarials, començo a estudiar Ciències Empresarials a la Universitat de Girona, encara no havia acabat la carrera i em donen l'oportunitat d'anar a treballar a CaixaBank amb un contracte de formació. Vaig dir que sí, vaig canviar els horaris, els torns d'estudi per poder compaginar les dues coses, van ser 3 mesos només, i després continuo treballant a CaixaBank amb un contracte de formació, entro a treballar a la Jonquera. Va ser una de les millors etapes de la meva vida. Una feina com Déu mana, no eren les feines d'estiu que fèiem per allà a la costa de moltes hores, al món de la restauració, etc. I realment va ser una molt i molt bona etapa, un molt bon aprenentatge. S'acaba el contracte de formació, 1 any i mig, i ens diuen que no ens el renoven. Plego un divendres de la Caixa i dilluns estic treballant a Caixa de Girona. Començo a Caixa de Girona i 3 anys estic allà. I a la que van tornar a fer oposicions a la Caixa, doncs m'hi vaig presentar i vaig aprovar. Entro a la Caixa a treballar, crec que era un 15 de març de l'any 99, torno a entrar a la Jonquera, el director que tenien allà m'estimava molt i va fer els possibles perquè anés allà amb ell, i vaig passant per diferents projectes. Llavors me'n vaig anar de sotsdirector a l'oficina petita de la Jonquera, allà a la frontera, que ens passàvem el dia parlant francès. És la part internacional de la meva feina, no me n'he anat gaire lluny. M'he mogut per la província de Girona, però també té la seva part. A partir d'aquí, una anècdota que els explicaré, a la primera reunió que em va tocar anar de directors, jo no era directora, era sotsdirectora, però el meu director estava malalt i em va dir hauries d'anar-hi tu, i vaig, això fa 20 anys enrere, i arribo a la reunió, hi havia 24 persones, el cap de zona i 23 directors, i arribo jo. El que era més jove devia tenir uns 40 anys, jove, ara el veig jove, però en aquell moment, amb la meva visió de 25 anys que devia tenir jo en aquell moment, vaig pensar, realment, què faig jo aquí, no? Em vaig sentir com una mascota, com si estigués en un zoo, però jo era la protagonista, que tothom m'estava mirant, no? L'endemà, quan vaig arribar a la reunió, el meu director em diu, què, com ha anat? Dic, home, m'havies d'haver avisat. No sabia què em trobaria, m'havies d'haver avisat perquè va ser un xoc, em vaig quedar allà callada que no sabia ni què dir, no? A partir d'aquí tinc diferents projectes, Figueres, llavors vaig anar a parar a Roses, a la costa, i em donen la meva primera direcció a Roses. La veritat que vaig aprofitar el moment que hi havia la integració amb Caixa de Girona, me'n vaig anar de directora en una oficina de Roses, que érem un gran equip de 3 empleats, també ens ho vam passar molt bé. Jo sempre dic que quan marxo d'un lloc dic, ai, amb el bé que estava no m'ho passaré mai tan bé. I la veritat que amb el temps, l'últim lloc on he estat sempre és el que ha estat més bé. Vull dir que realment si ho disfrutes i poses passió en el que fas, les coses van bé, no? T'ho passes bé. Amb aquestes que un dia la cap de zona que jo tenia em ve i em diu, escolta, faria falta que m'anessis a l'oficina principal perquè hi ha un canvi, i dic, home, però si aquí som els que som i allà són 10 persones, jo no estic pas preparada per fer això. Que sí que ho faràs molt bé, doncs va, cap allà, amb els meus neguits, també. Me'n vaig anar allà de directora i ja portaven allà uns 3 anys, de directora en un equip érem 9 o 10, depèn de la temporada, i la veritat que ha sigut una feina molt enriquidora i molt xula, i en cap moment jo m'imaginava fer res més que oficines. Fins que un dia em proposen ser la directora d'àrea i negoci de la Garrotxa Ripollès. I això ja són paraules majors. Aquí jo ja... el cap em bullia, no? Quan te proposen això penses... i no han trobat ningú més, però si hi ha 1000 persones que ho poden fer millor que jo. Penses en aquest, en aquest, en aquest, en aquest, en aquesta, en aquesta, en aquest, no? I a més ho voldrien fer i estarien encantats. Tenim una sèrie de pors que realment és així, moltes vegades ens limiten, no? I
comentant-ho amb els amics i comentant-ho amb la gent en general se n'alegrava molt, que sí, que tu pots, que ho faràs, que tu vals. I recordo un dia comentant-ho amb els meus amics de fora feina, i un company va enviar un missatge al cap d'una estona i us el vull llegir perquè em va agradar molt, em va ajudar a acabar de tirar endavant. Es tracta d'una frase del senyor Richard Branson, propietari de la marca Virgin, que diu: «Si alguien te ofrece una oportunidad increíble, pero no estás seguro de que puedas hacerlo, di que sí. Luego aprende cómo hacerlo». Des d'aquell moment fa anys en què vaig decidir estudiar ciències empresarials en comptes d'INEF i que més tard vaig entrar a treballar a CaixaBank, tinc molt clar que no em vaig equivocar. Treballo a una empresa on la diversitat és una realitat i no és una tendència. I treballo en una empresa on cobro el mateix que un home per fer la mateixa feina. Ara els explicaré una mica les línies de treball de CaixaBank que fan possible tota aquesta realitat amb la diversitat. Per ser la primera vegada em posen a prova. Durant l'any 2018, CaixaBank treu el programa Wingage. És un programa que serveix per potenciar el compromís amb la diversitat i la igualtat de gènere i reforçar el rol de les dones a l'empresa i a la societat. Aquesta iniciativa treballa amb dues línies, una línia interna i una línia externa. Pel que fa a la línia interna, posa en marxa una sèrie d'accions dirigides a incrementar el número i visibilitat de dones en posicions directives i a impulsar el talent i desenvolupament professional. Pel que fa a la línia externa, també posa en marxa tota una sèrie d'activitats dirigides al públic en general que serveix per divulgar la igualtat d'oportunitats i el valor de la diversitat. Amb el Wingage no només es pretén fomentar la diversitat de gènere, sinó també la funcional i la generacional. Hem de tenir en compte que des de l'any 2015 s'han incorporat a CaixaBank uns 2.000 joves d'edats compreses entre 25 i 30 anys, de les quals més del 50% són dones. Les principals iniciatives preses per l'entitat són les següents. En primer lloc, integrar la diversitat en l'estratègia de la companyia. En segon lloc, plans de diversitat. És necessari garantir que qualsevol dona pot accedir a un lloc de treball directiu en igualtat de condicions que un home. S'ha de treballar a la cantera i promoure el desenvolupament professional. Per exemple, a tancament de l'any 2018, el 53,8%, quasi el 54% de la plantilla de CaixaBank són dones i el 39,9% ocupen posicions directives. Són xifres positives si tenim en compte que a Espanya el percentatge de dones directives és del 27% i el reste d'Europa del 26%. Tenim molts de deures a fer, tenim molts de deures pendents. No n'hi ha prou amb tenir plans d'igualtat. És tant o més important el compromís i la intensitat de les mesures que es prenguin. A les comarques de Girona, el 65% de la plantilla de CaixaBank està format per dones i concretament a la meva zona, a la Garrotxa-Ripollès, el percentatge és del 75%. Tal com els he comentat abans, gestiono 18 oficines, de les quals hi ha 9 directors i 9 directores. Per tant, aquí el tema de la diversitat es compleix. Pel que fa a les sotsdirectores, de les 18 són dones. En el cas de la Garrotxa-Ripollès trenquem una mica esquemes perquè el 75% de la plantilla són dones. Recordo que quan em vaig incorporar aquí a la zona de la Garrotxa-Ripollès me vaig entrevistar amb tots els empleats i recordo una entrevista amb una empleada en què jo veia que tenia possibilitats i que estava desaprofitada on estava. Vaig parlar amb ella i vaig dir, escolta, què et semblaria una promoció per anar a tal oficina, hi havia l'oportunitat. I el primer que em va dir, ui, no, Cèlia, no, sisplau, dóna'm més temps, necessito més temps per veure si ho faig bé. La veritat és que els números l'avalaven. Si li vaig proposar és perquè els números l'avalaven i ho estava fent molt bé i a més la resta de companys opinaven que allà on està desaprofitada i que podria fer altres coses. Però ella necessita tenir una seguretat, no estava tranquil·la. De fet, les dones hem de treballar les nostres limitacions, les que ens autoimposem moltes vegades, l'exigència i el perfeccionisme. Una altra línia de treball de l'entitat és involucrar a tots els nivells. És un tema prou important perquè no depengui només d'un sol departament, de recursos humans, per exemple. Aquí s'ha d'implicar tota l'organització, tota, sobretot començant pels més alts càrrecs, i a casa nostra és així.
M'agradaria destacar, a part d'això, algunes línies de treball també que faciliten aquest desenvolupament professional de les dones amb talent. Per un costat, tenim programes de desenvolupament directiu amb IS i SADE, programes de formació específics per dones que van dirigits a reforçar les seves habilitats directives, formació en diversitat per tots els professionals, tant homes com dones, perquè això s'ha d'explicar bé moltes vegades. Networking entre directives de diferents zones. Meritocràcia. Aquí, cada vegada que es vol promocionar algú, en la terna hi ha d'haver diversitat. Això no vol dir que el càrrec l'hagin de donar a la dona o a les dones que hi pugui haver en aquella terna, perquè suposo que estaran d'acord amb mi que les dones no volem discriminació positiva. El que volem és tenir l'oportunitat real de mostrar el nostre potencial. Aprofitant aquest punt, m'he allargat molt. Aprofitant aquest punt, m'agradaria llegir-vos unes paraules de l'escriptora Almudena Grandes que vaig sentir ara fa pocs dies, que deien: les quotes poden arribar... que li preguntaven si creia que les quotes femenines eren justes o injustes. Diu: les quotes poden arribar a ser injustes, però només perquè corregeixen una situació prèvia moltíssim més injusta, perquè menysprear el talent de les dones ha estat la pèrdua més gran de valor que ha patit la humanitat. Una altra línia de treball ha sigut el programa de mentoring femení. En aquest programa de mentoring femení, permetin-me que m'extingui una mica més si m'adonen 2 minuts, és un programa en el que jo crec que és on a mi em van acabar de donar l'empenta que necessitava per tirar endavant la feina o per tirar endavant o per acabar-me decidint el projecte que estic ara. Me van posar una mentora, que és una persona de la mateixa casa, que avui està aquí acompanyant amb la Teresa, que ella era directora d'àrea i negoci de la Selva Interior. I realment, quan pots compartir espais i moments amb una persona de la mateixa casa, que té un càrrec ja important, que ha viscut unes experiències i que et pot acompanyar, realment això no té preu. I quan s'acaba tot el tema del mentoring, a més la relació continua, jo penso que això és molt positiu per ambdues parts. Per altra banda, la igualtat retributiva. Recorden que els vaig dir que jo volia treballar en una empresa, que volia cobrar el mateix que un home per fer la mateixa feina? Doncs repte aconseguit. I sobretot el tema de la flexibilitat horària. És molt important que nosaltres ens posem els límits, de dir, escolta, fins aquí. Per mi és tan o més important, si estem bé a casa i estem bé a la feina, si tot flueix, tot anirà bé. Si no tenim aquest equilibri tan i tan necessari, l'hem de buscar l'equilibri. Al final ens hem d'organitzar i intentar trobar l'equilibri com sigui. Jo ara, per acabar, i si em deixen, és simplement explicar-vos com han sigut aquests últims mesos per mi, aquests últims 8 mesos. La veritat és que no ha sigut gens fàcil. Els enganyaria si els digués el contrari. Abans amb alguna ponència ho deien, no és fàcil, però hem de poder tirar endavant. Passar de gestionar un equip de 9 persones, un equip de quasi 90, passar de gestionar persones que estan en el mateix espai físic que tu, a gestionar persones que estan repartits en 2 comarques diferents, passar d'assessorar clients a assessorar equips. Arribes a una zona on realment equips que no em coneixien absolutament de res, jo amb ells tampoc. No és fàcil, passar d'una zona de la costa a passar a una zona més d'interior, amb moltes oficines rurals, dius, buf, la veritat és que feia una mica de vèrtic. I aquí, simplement ja per acabar, recordo una entrevista que em van fer, perquè per arribar fins on t'he arribat no ho decideix una sola persona, es passen diferents etapes, fan avaluacions, cursos, formacions, t'espien, és com els futbolistes, que sempre hi ha qui els va espiar. Doncs una persona que em va fer una entrevista em truca al cap d'uns dies per donar-me feedback i em diu, per mirar com havia anat l'entrevista, jo esperava la trucada, tenia ganes de veure què em deia, i em diu, Cèlia, deixa volar les teves il·lusions, els límits te'ls poses tu. I realment és així. Els límits moltes vegades ens els posem nosaltres. I ja fa 8 mesos que estic aquí, realment ara ho veig molt diferent, ja estic començant a trobar l'equilibri entre la vida personal i la laboral, en breu tornaré a estar en forma, tornaré a poder practicar esport, que fins ara ho he hagut de deixar una mica aparcat. I jo d'aquí voldria animar a totes les dones i a tothom en general, que si tenen ganes de fer un projecte i tenen por, ens hem de permetre equivocar-nos. També que estem en procés d'aprenentatge i que amb ganes i il·lusió tot es pot fer. Gràcies per escoltar-me i estaré.